Ui, no pots dir que gent d'Esparreguera és un partit de dretes, segur que el senyor Pérez no hi estaria d'acord. I jo tampoc soc dels que qualifico a Convergència com un partit de dretes. Convergència és més aviat, si l'haguéssim de classificar d'alguna manera, un partit de centre. Però bé, és igual. A les coalicions polítiques, si analitzes una miqueta el mapa, no falta de Catalunya, del Baix Llobregat, veuràs pactes entre Iniciativa per Catalunya i el PP per tenir alcaldies. Ja em sembla que a Cervelló existeix aquest pacte. Bé, i inclús potser també hi és Convergència al mig, jo què sé. Vull dir, hi ha pactes molt estranys a nivell municipal, perquè a nivell municipal moltes vegades les sigles dels partits les deixem una mica enrere i el que valen més són les persones, les seves idees, les seves coneixences, i per tant d'aquesta manera es poden fer aliances una miqueta més difícils d'entendre si fos en clau catalana o en clau espanyola. Aquí en concret aquest pacte, jo fa molts anys que faig política, la gent no ho sap, però jo faig política des dels 16 anys, perquè jo ja vaig ser fundador quan en tenia 17 de la Joventut Nacionalista de Catalunya, que és la primera actualment agrupació política de jovent de Catalunya. Vaig estar molts anys fent-ho com a militant actiu i després a l'ombra, però vull dir, fa molts anys que faig política. I en la política els pactes no tenen caducitat. No existeixen pactes per un dia, ni per una setmana, ni per un mes, ni per 4 anys. Els pactes duren, són vius, van evolucionant i poden durar 3 dies o 4 anys, no se sap mai. L'important és fer-los, quan es construeixen, pensant en eliminar la màxima possibilitat d'elements que puguin friccionar el pacte i que el puguin fer grinyolar. I per això aquest pacte ha trigat tant a ser concebut, perquè clar, posar-se d'acord per fer un pacte i governar podria ser molt senzill, podria ser un canvi de cromos, jo et dono això, tu em dones allò, tu faràs això, tu faràs allò i som-hi. Però, si l'establim no només amb això, sinó també amb idees, amb projectes i amb actituds, teòricament podem fer un pacte que pugui ser més estable. Aleshores, jo penso que aquest pacte serà estable perquè aprendrem a conviure entre tots. També em puc equivocar, no tinc la bola aquella del futur. Jo no li poso plaç, per mi és un pacte que l'hem fet pensant en que duri tot el mandat, però que si pel que fos no funcionés i després ho haguéssim de canviar, doncs ho faríem, i la política és això. La idea bàsica és, quan parlem d'Esparreguera i amb totes les coses que hem parlat per fer d'Esparreguera, les nostres banderes de cada partit les tenim a darrere. Si un dia en un ple hem de parlar d'una iniciativa del Parlament de Catalunya o d'una iniciativa del Parlament del Congrés Espanyol, traurem les banderes i cadascú defensarà el seu. I no passarà res. Perquè si... Home, aquí difícilment tindrem problema amb aquest que hem fet, perquè Esquerra Republicana i Convergència i Unió tampoc estem tan allunyats amb segons quines coses i per tant tampoc discutim molt amb mocions externes. I els grups independents són grups independents esparregarins, per tant que moltes vegades en temes de fora tampoc s'hi posen. Per tant, tampoc crec que fos molt de problema. Però en cas que hi fos, en cas que un dia es presentés una moció en la qual Esquerra Republicana pensés blanc i Convergència pensés negre, doncs en aquella tindríem llibertat de vot, cadascú diria la seva, i quan acabéssim tornaríem a Esparreguera i tornaríem a estar en un front comú. Doncs mira, jo vaig entrar un dimarts a governar i la primera mesura que vaig haver de prendre va ser encarregar a un dels regidors de Convergència, el regidor Jordi Mestres, que mirés immediatament com estava el tema de la piscina municipal d'estiu, perquè vaig copsar, jo visc a la plaça de l'Església, de la plaça de l'Església aquí hi ha, no sé, 300 metres o 400 metres, i el primer dia baixant, 6 persones em van preguntar per la piscina d'estiu. Per tant, quan vaig entrar per la porta vaig dir, ja, anem a mirar-nos què passa amb la piscina d'estiu, que ja sabíem que estava en problemes, però que no sabíem si ja s'estava arreglant o no. Vam veure que havia començat el procés, però des del sistema més lent de l'administració, que és el normal, i que per tant no hauríem pogut segurament obrir la piscina. I vam canviar-ho, vam dedicar un regidor, Jordi Mestres, a seguir-ho, amb dedicació, ho ha fet molt bé, perquè avui s'obre la piscina, avui és divendres, avui s'obre la piscina, i per tant hem aconseguit obrir-la abans de Festa Major, que era l'objectiu. A partir d'aquí ja vam començar a prendre altres decisions que l'alcaldia, quan comença a prendre, que són molt tècniques. L'alcalde ha de tenir firma electrònica, l'alcalde ha de tenir firma als bancs, coses d'aquest tipus.
Però la primera va ser la piscina d'estiu. Tots aquests temes ara els estem començant a estudiar perquè volíem fer un catàleg de treball, un catàleg de serveis, una auditoria, volíem fer un inventari patrimonial. Bé, estem ja començant a embastar totes aquestes coses per poder saber exactament quina farem primer, quina farem segona, quines disponibilitats també tenim econòmiques per fer-les. No oblidem mai que l'administració pública es regeix per pressupostos i per partides i per tant tampoc ens podem treure de la màniga una cosa en 5 minuts, tot té el seu procés. L'administració, per la mateixa prevenció, perquè pugui ser controlada i que no hi hagin desviacions, és una mica rígida en els seus processos i això fa que no puguem prendre les decisions com a l'empresa privada. Aquest nou equip de govern no podrà fer grans inversions, bàsicament perquè l'Ajuntament d'Esparreguera no té diners. Com que no té diners, grans inversions no se'n podran fer. Si som capaços de trobar finançament per fer inversions extern, subvencions, ajudes, farem coses, segur. Però no es pot construir la casa començant pel terrat. Primer hem de dir, hem aconseguit diners, pum. Llavors direm, podem fer això o podem fer l'altre. Evidentment que farem coses, però normalment podríem partir de la base de dir tenim tants milions d'euros per invertir i per tant ja sabem en què els volem invertir, però que aquesta situació no existeix, no podem fer-ho. Per un altre cantó, tenim el tema de que la feina més gran que s'haurà de fer durant aquest mandat serà organitzar l'Ajuntament, millorar la relació amb el ciutadà, que sigui àgil, ràpida, que respongui amb els plaços corresponents, que la percepció que el ciutadà té de l'Ajuntament no sigui és una paret, sinó que és la casa de tots i per tant ens ajuda i col·labora i administra els nostres diners, etc. I això és molta feina també. Potser no serà tan lluïda com fer grans edificis i inaugurar-los, però bé, és el que hem de fer. També hem de tenir en compte una cosa, Esparreguera té ara per inaugurar la biblioteca nova. Se sap alguna data d'això? No té data encara. No té data encara perquè la biblioteca està acabada, però té un problema de connexió elèctrica. No té acabada l'estació elèctrica que li ha de donar la connexió d'electricitat. I clar, sense això no es pot obrir. Ja va passar això mateix amb l'Escola de Música en el seu moment, aquí ha tornat a passar. Per tant, com que en aquest cas també tenim que dependre de la companyia elèctrica, no podem donar un plaç, però el que sí que et puc dir és que no s'obrirà ni en un mes, ni en 2, ni en 3. No serà una cosa immediata, perquè és una estació transformadora que s'ha de construir i per tant no serà una cosa immediata. Però té un edifici acabat, espectacular, jo ho reconec, que ha sigut una gran obra d'un govern determinat, però que ara haurem de mirar quins altres usos li donem a més de biblioteca, perquè és tan gran l'edifici que el cost de mantenir-lo també serà molt gran. I aquestes coses també s'han de tenir en compte. Un poble com Esparreguera, amb els recursos que té, pot mantenir unes certes infraestructures, però no pot mantenir estructures dignes d'un poble que tingui el doble d'habitants, perquè no té el doble d'ingressos. Aleshores, amb les grans inversions s'ha d'anar una mica en compte. Quan fas un pont, per exemple el pont de la Plana, fas el pont i un cop acabat té poc manteniment, no és un manteniment molt gravós. Però quan fas un edifici que funcionarà, que hi haurà llum, aire condicionat, gent treballant-hi, neteja, això genera una despesa fixa molt, molt important, que és el cas que ens passarà amb la biblioteca. Per tant, hem de ser molt curosos, és a dir, hem de trobar diners per fer inversió i hem de fer una inversió que sigui sostenible per l'economia d'aquest poble. No ho sé, la veritat és que jo haig de parlar amb el Departament d'Ensenyament, perquè saps que aquest tipus d'escoles són una promoció que fa el Departament d'Ensenyament de la Generalitat. I en el seu moment es van fer una sèrie d'acords i de plaços que ja s'han allargat tant que ara hem de veure si el Departament d'Ensenyament en aquest moment disposa de diners per poder fer aquesta escola. No he tingut temps de fer-ho. Hi ha altres prioritats al principi per poder-nos mirar, aquestes estan a l'agenda i no trigarem molt a fer-ho, però primer haurem de parlar amb el Departament d'Ensenyament per saber exactament com podem tornar a agafar aquest.